Segon, de batxillerat de ciències socials. Tema, aplicacions de la derivada. Apartat 2, informació estreta de la primera derivada. Bé, si recordeu el primer vídeo, vam veure com podíem utilitzar la funció derivada per a calcular la recta tangent d'una funció. En aquest segon vídeo, el que anem a veure és quina informació podem treure de la, a partir de la primera derivada a banda de què és el pendent de la recta tangent. Anem a veure que a partir de la primera derivada podem veure quan una funció creix, quan una funció decreix i quan tenim un màxim i quan tenim un mínim. Tot això ho veurem gràcies a la primera derivada. Comencem. Punt 2, informació estreta de la primera derivada. En primer lloc, anem a estudiar el creixement d'una funció. 2.1, creixement. Mireu en primer lloc la següent nota. Diu, nota, direm que f de x és creixent si donats a i b tals que a és menor que b, llavors f de a és menor que f de b. Això és una cosa evident. Una funció és creixent, com la que tenim en aquest dibuix, quan per a dos valors més petits, un valor a i un valor b, vale? per exemple aquest seria a i aquest seria b, f de a, que és a aquesta altura, és menor que f de b, que seria a aquesta altura. Gràficament tothom tenim clar quan una funció és creixent. Però què passa? Que de vegades tenim funcions que no són creixents en tot R, sinó que són únicament creixents en un interval. Anem a veure la definició de creixement d'una manera no, no molt matemàtica, però sí per a que se puga entendre prou bé, ¿vale? Mireu el següent nota. Diu, nota, diu, si f de x és contínua en, en, b, en un punt b, direm que és creixent en b, anem a veure quan és creixent en un punt, si per a valors prou pròxims, i, i segueix en el detallet de prou pròxims, si per a valors pròxims a B es complís que F és menor que F B, si A és menor que B i F B és menor que F de C, si B és menor que C. Mireu, si mireu aquest 17, a veure si ho fem una miqueta més gran, segon, si fem una miqueta més gran el nostre dibuix i veiem aquí el nostre punt A, vale? el punt B, si jo agarro un punt més petit que B, prou propet a B sense passar-nos, per exemple aquí agarrem el punt A, vale? Fijemos que hizo este punto de aquí sería F de A. Y se agarre un punto C, pero ejemplo, en que estoy también pro de C, ¿vale? Aquí DAL, eso sería F de C, ¿vale? Y esto de aquí en dicho que era F de A. Es claro que cuando A es menor que B, F de A es menor que F de B, que es el valor que tenemos aquí, ¿vale? Y que cuando C, si C es mayor que B, en el apropé de este punto. FDC es mayor que FDB, pero teniendo que en el punto B esta función es creciente. pero idem que para valores pro próximos, pero que si agarraremos algún otro valor, pero siempre en este, en este caso agarrar eh, este de aquí, podría ocurrir que nos cumplía, pero también eso se cumplís cuando se pudís en una cuestión que esté prop pro de C, pro de B, un valor pro próximos ¿vale? No te perques hacer ser cuando los valores no son pro, pro, pro próximo a este valor, ¿ok? Pero ya tenéis clara, más o menos, la definición. de quan una funció és creixent. Anàlogament anem a definir quan una funció és decreixent, una funció serà decreixent quan passa exactament el contrari. Quan f al a, si a és menor que b, f és major que f b, i que si c i si b és menor que c, f és major que f de c. Per tant, això seria la definició vale, més matemàtica del concepte de que una funció sigui creixent en un punt. I per a que sigui creixent en un punt, hem que mirar sempre el que passa en punts per valors prou pròxims, no per a qualsevol valor de la funció, ok? Bé, una vegada que ja sabem què significa que una funció sigui creixent en un punt, anem a veure com podem utilitzar la primera derivada per a comprovar si una funció és creixent o no en un punt. I per això gastarem el següent teorema. Diu teorema, fixem en el teorema aquest, important, diu teorema, si f de x és derivable i creixent en b, vale? per tant, si una funció és derivable i creixent en b, sempre es complís, llavors, f' de b siempre será mayor o igual que cero. Por tanto, cuando una función es creciente en un punto y es derivable, la segunda derivada es mayor o igual que cero. Pero, otra banda si f' de x es derivable y de en b, ya vos, la segunda derivada será menor o igual que 0. b. tenemos este aquí el teorema y digáis que teníamos el teorema recíproco, que es lo que tenemos aquí. El teorema recíproco, ¿qué es Diu? Que si la derivada en el punto b es mayor que cero, ya vos, f' es creciente en b. Por si jo tenim un punt i la seva derivada és major que 0, podem assegurar ja que la funció serà creixent, d'acord? I per altra banda, si f, la derivada en el punt b, és menor que 0, llavors tenim que la funció serà decreixent en b. Per tant, tenim una manera molt fàcil de veure si una funció és creixent o, de, o decreixent en un punt. O, analògament, trobar els intervals de creixement o de decreixement. Veiem com farem això en el següent exemple. Mireu. Exemple. donada la funció f de x igual a x al cub més 2x al quadrat més 3, troba els intervals de creixement. Recordeu que hem dit que una funció és creixent si la seva derivada és major que 0. Doncs pues què anem a fer? En primer lloc anem a calcular La derivada de esta función le va a calcular f' de x. F' de x de la función está claro que será 3x al cuadrado menos 4x, ¿vale? 3x al cuadrado menos 4x. ¿Y qué le a hacer a anem a igualarla a 0? Porque vamos a resolver que esta ecuación a resolver en la ecuación f' de x mayor que 0. Pero agarremos la nuestra derivada y la igualemos a 0. Es decir, 3x al cuadrado es 4x igual a 0, tendría un factor común x nos quedará que x per 3x menos 4 igual a 0, o bx es 0, o b3x menos 4 igual a 0, es decir, que x vale menos 4 terzos. Una vez que ya hayan tomado las soluciones de nuestra ecuación, lo que haremos es representarles a la recta real, ¿vale? Como norma siempre haré lo matéis Pero también nos tomemos las soluciones que son menos 4 terzos y 0, y busquemos un punto de cada uno de los intervalos que delimiten. Fijemos que tenemos un intervalo aquí. Un segon interval aquí i un tercer interval aquí. Per tant, anem a buscar un punt de cada un dels intervals que hem marcat abans, d'acord? Vale? Per tant, un punt d'aquest interval, per exemple, seria menys 2. Un punt d'aquest interval d'aquí seria menys 1 i un punt d'aquest interval, per exemple, seria 1. I anem a calcular... prima F prima f de menos 2 si calculo f prima de menos 2 sustituir en la función ver que dona 4 que es positivo y recordé que cuando la derivada era positiva la función crecía luego per tan que ten que con la derivada es positiva la función que está haciendo, la función crece. Per tant, una vez que tenga el valor calcule cuán va la segunda derivada para este valor y como la donar positiva la función crecerá. Pero a menos U calculo matéis, F' de menos U sustituimos aquí y voy que al sustituirlos, queda menos U se directo A. negatiu. I, per tant, la funció f, si recordeu que quan la derivada és negativa, la funció el que fa és de créixer, ja tenim el que fa la funció. I, per últim, si f' de u, eh, si fem f' de u a substituir, es dona 7, que és positiu. Llavors, la funció està creixent. En tots els punts d'aquest interval va fer sempre el mateix. En tots els punts d'aquest interval farà el mateix i en tots els punts d'aquest interval farà el mateix. Per tant, què tenim? Per tant, tenim que la nostra funció creixerà on? Doncs pues creix en aquest interval i en aquest interval. És a dir, que creix de menys infinit a menys 4 terços, unió de 0 a més infinit. I quan decreixerà? Doncs en aquest interval d'aquí. Per tant, decreix de menys 4 terços a 0. Okay? Bé, anem a veure com podem aplicar també el que hem vist fins ara, com podem utilitzar la primera derivada per a calcular els màxims i els mínims d'una funció apartat dos, dos màxims i mines d'una funció. En primer lloc, veurem que és un màxim. Direm que B és un màxim si es complís que f de B és major que f de X, això seria un màxim, per especificar, podríem dir que és un màxim relatiu, ¿vale? per dir-lo més correcte, és un màxim relatiu, si es complís que f de B és major que f de X, si X és prou pròxim a B. És a dir, si vos fixeu en aquest dibuix, si jo agarre punts al voltant del punt B, Vale? Un puls al voltant d'aquí està clar que al voltant d'aquest valor sempre se complirà que FDB sempre va ser el valor més gran de tots. Sempre hem de mirar el que passa al voltant d'un punt. No m'inter molt el que estigui passant junt del punt. però això diem que és relatiu, perquè és relativu perquè estem parlant només de lo que està passant al voltant d'aquest punt. Anòment definiré un mínim un valor serà un mínim quan jo tindria una gràfica vale? si jo tinguerré aquest dibu en aquest punt d'aquí, tindré un mínim perquè perquè al voltant d'aquest punt este punt és el més menudet de tots els que n'hi ha al seu voltant d'acord? Fixeu-vos perquè comento lo, de, lo de lo que passa al seu voltant, perquè si tenim aquesta funció d'aquí, vale? per exemple, aquest punt, vale? este punt és un màxim respecte a los que té al voltant, però si vols, fixeu vos fixeu, tots estos punts que n'hi ha a partir d'aquí són més grans que aquest, ok? Vale? bueno, doncs pues una vegada que tenim això, ja tenim en condicions de de hablar de calcular la derivada, pero además de eso simplemente un comentario, porque otro vengo muchos problemas. Digo, mireo lo que digo eso. Si la derivada en b es igual a cero, es decir, cuando el, en un pool la segunda derivada vale cero, que b es un punto singular. Por tanto, tengo claro que para partir de ahora un pool singular es aquel que tiene la segunda derivada igual a cero. Bueno, una vez que tenemos eso, animo a ver cómo podemos utilizar las derivadas para calcular los máximos y los mínimos. Mire, en primer lugar, animo a ver lo que se dio. condició necessària. Mireu, si f de x és derivable en b i té un màxim o un mínim en b, llavors la derivada en b és 0. És a dir, f de x és un màxim o un mínim sempre que f de x, f de b, f de x té un màxim o un mínim si la seua derivada val 0. Tenim els màxims i els mínims en els punts de la derivada 0. Mireu aquesta funció, Vale? És clar que això és un mínim i és clar que això és un màxim. Si dibuixeu la recta tangent en el mínim o dibuixeu la recta tangent en el màxim, fixeu-vos que aquesta recta tangent com és. Si mirem, això ho una miqueta més gran, vale? fixeu-vos en aquest cas, cal dibuixar-la aquí, hem dit que aquestes són les rectes tangents, però les rectes tangents, si vos fixeu, són totes horitzontals, vale? recordeu que la derivada coincidia amb el pendent, per tant, com les rectes tangents són horitzontals, el pendent quan val? 0, per tant, en els màxims i en els mínims, el pendent no és horitzontal, i per tant, val 0. Sempre que tinc un màxim o tinc un mínim, este sempre formen rectes tangents que són horitzontals, vale? i per tant el pendent valdrà 0. Però fixeu-vos, i això és important que tingueu-lo present, que hem dit que era una condició necessària. Per què hem dit que era una condició necessària? Pues mire, si fixemos ahora en esta nueva función, ¿vale? La tenemos aquí dibujada. en aquel este punto de aquí es evidente que la recta tangente también es horizontal, ¿vale? Fixemos que la derivada en este pound considera la pendiente y pertan es cero. Pero es claro que este punto evidentemente, no es ni un máximo ni un mínimo, ¿vale? En este caso ese punto se lo ponéis con nombre de, punto de inflexión. yo ponéis al primer vídeo, mejor lo que se es hizo. Pero pertan, ya puntos on la recta. on la recta tangent és horitzontal i no són màxim ni mínim. És la raó que el que hem donat sigui una condició necessària, però no suficient, ja que no tot punt on la derivada 0 és un màxim o un mínim. Hi ha algun puntet que pot ser que no sigui ni màxim ni mínim. Okay? Bé, a la pràctica, per a calcular els màxims i els mínims, aplicarem la següent regla. Regla per al càlcul dels màxims i mínims. Mireu, el que anem a fer sempre en primer lloc en l'apartat 0 vale, serà sempre calcular els punts on no està definida la funció. Això és bàsic. Normalment, quan feu mal un problema de càlcul de màxims o mínims és perquè vos oblideu de calcular els punts on no està definida la funció. Vale? En primer lloc, o segon, com vulgueu veure, dividim, le, derivem la funció i l'igualem a 0. En segon lloc, marquem a la recta real els punts on no està definida la funció i que m'he oblidat, i els valors que fan que f' de x sigui igual a 0, d'acord? És a dir, marquem a la recta dels punts on està definint la funció i els valors que fan que f' de x sigui igual a 0. En tercer lloc, observem el creixement als intervals obtinguts, d'acord? Bueno, y ahora ya podemos decir quién son los máximos y los mínimos. Mireu, si la función está definida en un punto B y en este punto pasa de Cracer a Decracer, es decir, que está haciendo aquí este está pasando de Cracer a decracer, está claro que tenemos un máximo en el punto B f Si la nuestra función está definida en B y pasa de Cracer pasa de de, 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 de crecer a Cracer, está claro que lo que tenemos es un mínimo en el punto B f i quan la nostra funció està definida en B i no complís cap de les condicions anteriors, per exemple, tenim un punt, la funció passa de Kreiser a Kreiser, el que tenim és un punt d'inflexió en el punt B, F de B. Okay? Anem a veure tot això aplicat en un exemple. Diu, exemple diu, troba els màxims i mínims d'F de X igual a X a la quinta menys 4X a la quarta més X, tot partit, Per X, ¿vale? Con volentro varies máximos y mínimo minis, vamos a aplicar la regla del cálculo de máximos y mínimos. En primer yo que a, eh, a calcular el puntos de discontinuidad. Fijemos que eso ser una función, una fracción algebraica, no tendrá sentido, tendrá un punto de discontinuidad cuando el denominador sigue igual a cero. Cuando este denominador va al 0, evidentemente, será cuando X es igual a 0. Pero ya tenemos el primer punto que tendrán que representar, ¿vale? El segundo que nos a hacer calcular la derivada e igualarla a cero. Fijemos que acabas de derivar, en este caso, fijemos que todo este término de dal se puede dividir todo por x, y prestar esta función f de x la podemos expresar como x a la cuarta menos 4x al cubo menos u. Si derivé esta, será muy más fácil derivar a esta que a esta. Lo puedo hacer de las dos maneras y arribaré un dispuesto, pero si hagaste esta, veo que derivar esta función si lo menos son 4x al cubo menos 12 x cuadrado menos 0. Vale, ya tenemos aquí la derivada. ¿Y qué hacemos? L'igualem a 0. Si igual a 0, trobeu que les solucions són x igual a 0 i x igual a 3. Tenim, per tant, aquests tres valors a representar, ¿vale? Si el representem a la recta real, marquem el primer lloc, el 0. El 0 ja el tenim marcat, per tant, no el marcarem. Aquest que no està definit té més importància que aquest altre. I marquem per últim el 3 que hem trobat. Per tant, me queda la recta real dividida en 3 trossos fins a 0, de 0 a 3 i de 3 a més infinit. I agafem un valor de cada un dels intervals, menos 1, 2 i 4. I calcularem la derivada en menos 1, la derivada en 2 i la derivada en 4. La derivada en menos 1, si ho calculeu vosaltres, veureu que dona negativa i això que vol dir que la funció... Decreís en este trozo. Si calculo la derivada en 2, veo que dona también negativa y perdón, a decir que la función también está decrescendo en este troset. Y si calculo la derivada en 4, veo que una positiva y puedo decir que la función está decrescendo en aquel troset. Ahora ya estamos en condiciones de decir quién son los máximos y los mínimos de la nuestra función. Fixemos que en x igual a 3 la función pasa de decrease a crecer y pertan en x igual a 3 y a un mínimo. ¿En qué valor? En el punto 3, f de 3. Cuando se dona un máximo y un mínimo, se da la a x. i s'ha donat la seua i. Si calculeu f de 3, substituint la funció original, que és aquesta, vale, veureu que dona menys 23. Per tant, tenim un mínim en el punt 3, menys 26. I què tenim en 0? Doncs pues en 0, fixeu-vos que no n'hi ha res. Per què no n'hi ha res? No n'hi ha res perquè no està definida la nostra funció. Hem dit que la funció tenia un punt de discontinuïtat en x igual a 0. Ok? Ja amb això acabem aquest vídeo i fins aviat.